Comença el Batec, el podcast comunitari del barri Marianao, on les veus del barri tenen molt a dir. Soc la Clàudia i aquí fem d'altaveu per parlar del que ens preocupa, ens uneix i ens ajuda a construir barri. En aquest capítol parlarem de les festes de barri. Ara que tot just s'acaben les del barri Marianao, volem recordar d'on venim i com es preparen. Per fer-ho, avui compartirem taula amb un dels veïns històrics que va engegar les primeres festes, les primeres edicions, així farem memòria del passat. També amb les persones de l'organització d'aquest any, que ens explicaran com han viscut des de dins tota la feinada de muntar les festes. Així que comencem a bategar. El Batec, el podcast comunitari de Marianao. Avui ens acompanyen en Rafael, veí històric del barri i membre de l'associació veïnal Poblet Marianao, benvingut. La Maricruz, que és la presidenta de l'associació de gent gran, benvinguda. Clàudia, d'Esfera Jove, benvinguda. I Remé, de l'associació de DIT Associació. Benvingudes també. Gràcies. Són 4 mirades diferents sobre com es coordinen i es viuen les festes del barri Marianao. Com ha anat el cap de setmana de les festes d'aquest any? Quin balanç feu, ara que ja han terminat? ¿Puede contestar ya? Sí. Pues yo este año las he visto mejor, de tantos años que llevamos haciéndola, y yo este año las he visto muy bien. Y yo le daría un 9. Un 9 sobre 10. Molt bé. Molt bé. Por lo menos en lo que yo he estado y en lo que se ha hecho, sí. Molt bé, això és una molt bona notícia. Sí, porque sobre todo muchas cosas que se han puesto y muchas asociaciones. Lo importante ha sido que han intervenido muchas asociaciones, porque claro, hay un tope también para entrar, ¿no? Pero este año ha habido más colaboración de asociaciones. Molt bé, ara entrarem una miqueta més aquí. Vale. Gràcies. Com l'heu viscut vosaltres? A ver, las fiestas de barrio para mí son imprescindibles porque el barrio después del invierno, entramos en primavera y entramos en una época más clara, con más calor. Entonces necesitamos salir a la calle, expresarnos y decir lo que somos y cómo somos. Lo que ocurre, nosotros hemos, llamámoslo así, aprovechado la fiesta de barrio para celebrar el 50 aniversario de la Asociación de Veïnes i Veïns del Poblet Marianao. Este 50 aniversario pues corresponde porque en el año 76, que fue cuando tenemos documentación legal del Gobierno Civil de Barcelona, que se hicieron los primeros estatutos de esta Asociación de Veïns i Veïnes, pero no se hizo. La asociación funcionaba ya antes, pero legalmente tenemos que corresponder el año 76. Entonces, a partir de 26 que somos el 50 aniversario y esperamos tener 50 años más los que puedan vivir. Yo tengo mi edad y soy consciente de que esto es una renovación. Esperamos que el Poblet Marianao siga vivo y vigente en muchos años más. Molt bé. I quin balanç fas d'aquestes festes d'aquest any? A ver, Han sigut bones per tu també, com per la Maricruz, per ejemplo? A ver, nosotros en la fiesta de barrio hemos hecho como he dicho, dos actividades. Una, la celebración del 50 aniversario y otra, la colaboración y participación con el ayuntamiento en la Parza Teresa Valle y Diví. Y allí tenemos 2 casetas que se nos adjudica como fiesta de barrio y participamos con la gent jove y sobre todo nanos y niños y niñas que puedan venir a hacer cualquier tipo de actividad, dibujos, figuras de barrio, hacemos de todo y tenemos la gran suerte que nuestra caseta pues se pone abarrotado, como se suele decir. Y bueno, allí pasaron personalidades del ayuntamiento, entre ellos Lluïsa Moret, como está en casi todos sitios, hay que reconocerlo. Y pasaron más regidores de esta ciudad. Total,
estuvimos hasta las 7:30 aproximadamente porque había otras actividades. A mí me encantó la forma que estaba organizada, porque la presentación que hubo primero con, con una explicación en lo que era cada uno en la, ¿cómo se llama? Em, ¿Cómo se llama? El discurso que se da a la salida Sí. que fue el sábado por la tarde sobre las 6 de la tarde, y cada entidad hizo su explicación de lo que consideraba y veía del barrio. Yo como representación del pueblo de Marianao, expliqué lo que consideraba de esta fiesta, que era imprescindible que esta fiesta tiene que continuar porque los vecinos no podemos convertir el barrio de Marianao en una ciudad dormitorio donde solamente estemos para trabajar, venir, dormir y punto. Entonces, esta tiene que estar vivo. Es un barrio muy grande, somos 1/3 de todo San Boi y esto tenemos que mantenerlo vivo siempre. Esto lo digo. Sí, molt bona mirada, Rafael. La veritat que així sea, com es sol dir. Eso lo dice el Papa. Bueno, Sí, nosaltres tenim un balanç també que està molt bé, perquè és veritat que, com diu la Maricruz, que n'hi ha més entitats que han participat aquest any i és el que s'intenta sempre, que el màxim d'entitats participin i puguin. Si són moltes, la cosa sempre és més plural, més a gust de tothom i podem compartir coses més importants. Nosaltres el que fem habitualment ens dediquem a atendre l'edat de 0 a 3 anys, que va arribar un any que van pensar, ostres, no n'hi ha res per la petita infància, i van decidir de fer una carpa que es diu Espai de la Calma, perquè és un espai dintre de les festes per als petitons i petitones que puguin estar una mica en tranquil·litat, on tenen un espai per poder ser a terra, per poder estar tranquils i tranquil·les, i estem molt contentes de poder-lo fer. doncs sí, que bé. Cada cop aparcant més edat és molt interessant això, molt important. I bueno, des del meu punt de vista, no? Des de la meva mirada jove, jo crec que també en el marc de les festes de barri, que moltes vegades ens queixem de que pues, potser no tenim espais on posar la nostra música i tal, crec que aquest any ha sigut molt positiu, se'ns ha escoltat els i les joves i ha estat molt guai, la veritat. O sigui, ens hem sentit molt acollides. Molt bé. Veu poder fer un desplegament, no? Sí, Una miqueta de la nosaltres vam vostra- estar el dissabte a la plaça Teresa Valls i Diví per la tarda i per la nit, de 6 a 11, i després explicaré millor, no? Però va ser com un festival per a joves, fet per joves per a joves, i molt guai, la veritat. Molt bé, molt bé. Sí. Moltes gràcies. En general sembla que hi ha un bon balanç i bueno, el treball que agafi aquesta direcció és molt bo. Sí, sí. Com ho veu fer, Rafael, al començament de les festes de barri? Com ho fèieu per aconseguir els recursos per una taula de so, un escenari, quan no hi havia, no? Ni tants cèntims ni tanta gent que hi participés, no? Com ho fèieu? A ver, el pueblo en Marianao, los medios que tiene económicos son la cuota de los socios anuales, que no es mucho, pero es lo suficiente como para poder mantener económicamente los gastos que tenemos interiormente, ya que la Junta, que hoy actualmente tengo que reconocer, se hizo el mes pasado una asamblea general y habemos 20 personas en la Junta. Hay 6 personas de los cargos directos y el resto son vocales de la Junta, que espero, porque algunos son nuevos, espero que haya una mejor participación por parte de todos los que se han apuntado. Yo supongo que tenemos. Económicamente, pues económicamente tenemos una pequeña subvención del ayuntamiento con los gastos que se generan en la CNDBI, como todas las entidades sin ánimo de lucro que hay en San Boi, no somos únicos, y nosotros aportamos los gastos que tenemos a nivel general. El ayuntamiento colabora con nosotros en una cantidad la que considere oportuno. No voy a hablar de cifras porque no se trata de hablar de cifras, sino que hay una pequeña colaboración. Entonces, sobrevivimos. No quiero decir que tenemos grandes cosas, pero sobrevivimos porque la aportación física de todas las personas que trabajamos o estamos allí, no cobramos ni nada. Ponemos nuestro tiempo, ponemos a veces nuestros vehículos y nuestras cosas sin cobrar nada, que esto
No quiero decir que sea ninguna cosa extraordinaria. Si lo hacemos por convicción, creo que lo hacemos sabiendo que tenemos un costo. Tampoco no es exagerado, pero sí que aportamos nuestro tiempo y a veces nuestro dinero. Bueno, se hace con ganas y con gusto porque el barrio siga estando vivo, presente y haciendo cosas. ¿Que cuándo comenzó? Pues esto comenzó a raíz de... Yo entré en el barrio de Marianao en el año 2001, que me vine a vivir aquí, y vivía en el barrio centro, y desde 2001 había muchas deficiencias en este barrio, hablo a nivel general, muchísimas. Siguen existiendo algunas, pero se han mejorado bastante. Y entonces, a partir de aquí, intentamos de ver de que el barrio, pues bueno, ya que no tiene unas grandes fiestas, que tenga algo que sea incentivo de que la gente se vea por un mínimo representada en que hay unas entidades que cubren estos lugares no digo de ocio, pero sí de libertad y de expansión, ya que en San Boi estamos deficitarios, lo digo así como una crítica, deficitarios de lugares de ocio y de recreo para los jóvenes. Això hay que decirlo públicamente. És veritat que Sant Boi en aquest aspecte cada cop sembla que vagi a menys. És per això molt bo que estigueu presents, per exemple, no? Sí. Esfera Jove. Esfera Jove, perdona. És molt important, no? Sí. Penso, a més de la resta d'entitats, no? Sí, a més, molt agafant el fil que deies, nosaltres fem un procés de participació a l'Institut de Marianao, a tercer i quart, i a tercer fem propostes de barri d'institut per millorar el barri de Marianao. I nosaltres vam notar, vam identificar que els i les joves deien que no hi havia cabuda, no?, a les festes de barri i tal. Llavors, després vam fer un acte amb els referents polítics i de l'escola on van dir que a les festes de barri els agradaria tenir aquest lloc. Llavors van venir al nostre espai, al local, aquí de la Fundació Marianao, al local 9, a construir una proposta per veure com podia sorgir, no?, una tarda i una nit on, acompanyada amb nosaltres, Esfera Jove, i també amb el suport de la PES i de l'UBPK, vam poder organitzar aquest festival a les places de Teresa Valls i Diví. Però jo crec que des d'aquí comença, no?, aquesta lluita on també els i les joves poder tenir aquests espais. O sigui, jo crec que aquest és com el principi, no?, per l'any vinent també fer-ho millor i donar més places i també més espai i més temps. Espai, Sí. Molt bé, gràcies. Com ho feu les entitats per organitzar-vos i repartir-vos les activitats durant les festes? I com us ho feu? A ver, las fiestas en el Casar de Marianao, pues está la Chelo, que ella es la que te da el programa, y entonces pues tú hay un programa en lo que quieras hacer, ¿no? Y entonces pues el sábado nosotros, que era el primer año que teníamos baile de línea, pues la profesora presentó había 60 personas y fueron, lo que pasa que claro, una actividad con tanta gente, pues claro, ya no eran las 8 ni las 9, ya eran casi las 10 de la noche. Pero bueno, entonces se presentó y bueno, y la Casar de Marianao lo que todo presenta, lo monta todo y lo va organizando. Entonces, si tú quieres hacer una actuación, le llevas la canción y ellos se lo ponen, pero claro, y es como así se va organizando. Cuando se hace la cena en la plaza, bueno, la cena, que la gente se cree que es cena, pero en la mesa y la silla que vale 2 euros, pues hay mucha colaboración con la Gent Gran. La Gent Gran es una cosa que, bueno, que este año yo tenía apuntados, llevábamos 200 personas. Wow. Y porque ya cierras, porque hay que coger, ¿no? Pero es que este año ha habido muchas participaciones, han estado muchas. Y entonces así pues se hace. ¿Qué es lo que le gusta a la gente mayor en la cena? El bingo. El bingo es un éxito número 1. Mira, empecemos con Marianao Tecor, ¿te acuerdas? Que por cierto pasó igual el otro día que el bingo se rompió, se cayó, cayeron ¿no? las bolas. Y bueno, y lo bueno también que a lo primero no colaboraban las tiendas, pero ahora sí daban una entrada para el cine o que te vayas a tomar un café. Pero ahora hay mucha colaboración con los comercios. El comerç de Sant Boi, Sí, bueno, o del barri, los comercios de Sant Boi, del barri Marianao, sí, pues entonces este año... ofereixen com els premis del bingo, Exacto, són sí, oferiments que fan... sí. Ah, Y, molt bé. sí. Y bueno, y la Gent pues está muy contenta. El bingo va en 2 cartons, 1 euro. Sí. Y bueno, ya que también está muy bien la orquesta.
una orquesta que ha sigut meravellosa. Bueno, y luego muchas cosas que se va. El diumenge a la tarda, pues también el baile de la gent gran, ¿no? Allí de 6 a 7 y mitja. A las 7 y mitja comença les habaneres. Luego de las habaneres se fa a la mitja part el ron cremat. Després del ron cremat, bueno, pues tornen una altra vegada a les habaneres. I ja acaba tot a la plaça de, com se diu, la plaça de... La plaça Mercè Rodoreda. Exacto, que fan los correfocs. I I ha sigut una festa molt amistat, de muy unida i de tanto con joves que també han participat molt, i ja està molt bé. I això lo funciona tot per l'associació. El barri Marianao, bueno, a nosaltres hi ha molta gent. Y con la colaboración, claro, si el barrio Marianao o otro barrio no tiene la asociación que ayuda, pues no se podía hacer. Y lo que voy a explicar que todos los que trabajan en la asociación son voluntarios. És molt maco, això. Exacte, són Sí, voluntaris la gent per treballa ajudar a la per la gent, gent. per a tot, voluntaris. Sí. I això el que passa que si pots marxar, pues la gent no vol entrar, perquè la gent no vol complicacions ni vol, però és voluntari, però també és una responsabilitat. Clar, sí. Sí. Clar. I això és el que jo aquesta en les festes m'ha agradat molt. Sí, estàs molt contenta, sí. Bueno, és que sempre se fa ballar al casal. I Molt ara, bé. pues, a la plaça que se Heu fa... sortit al carrer, en que sempre clar. hi ha alguna queixa d'un veí, que se fa el morsorei, que la música acaba molt tard, però bueno, això passa en tot. Se li ha de convidar que baixi i Exacte. s'adonarà de per què. Bueno. Molt bé. I vosaltres, com aquesta organització, com l'heu Sí, viscut? doncs en principi sí, s'organitza des de Cultura i Participació, amb la figura de la Txelo, De la Txelo. la Txelo Vidal, i comencem doncs, a l'inici d'any. Es anem reunint diferents entitats, a unes reunions unes, a altres reunions unes altres, i després el que estic fent és, com que ella és la figura central, presenten el que volem fer i acabem quadrant aquest puzzle d'entitats i d'activitats, i és veritat que ella és com l'eix central, i amb Juna l'Ignasi, que és el casal també. Clar, perquè imagino quantes entitats han col·laborat aquest any, Ostres, almenys? no sabria dir-te, moltes. Moltes. Ostres, Clar, quadrar una reunió amb totes, no penso que... Imagino que no... Allà a Marianao hi ha 23 associacions, i han participat molt, Moltes, sí. Clar. Digues, sí. A ver, yo quería ampliar un poco más el tema de fiestas. Como todos sabéis, tenemos la semana que viene la Rebella de San Juan. A nivel popular en todo San Boi, parece ser que este año va a tener una mejor aceptación a nivel de todas las barriadas de San Boi. Nosotros también participamos en la Rebella y hacemos parte en la parte de la calle Libertad entre Antonio Gaudí y Rosellón. Hemos solicitado el permiso de cortarla desde las 9 de la noche hasta las más o menos 2, 3 de la Aquesta és madrugada. la part on és la Poblet Marianao, Donde no? hacemos la L'associació fiesta. de veïns En és la misma- aquesta... Correcto. Vale. En la misma fiesta y vamos a hacer un poco de música al aire libre, donde todos los socios y no socios, que no es que nosotros no limitamos solamente la asistencia a los socios, simplemente pueden venir los no socios, pero por supuesto los socios tendrán 2 euros por silla y mesa, y cada 4 socios tendrán, cada 4 personas tendrán una botella de cava para poder degustar de esto, y los no socios pagarán 4 euros por mesa, por silla y mesa. Es una forma de activar de que todo el mundo se pueda hacer socio de la asociación de veïns, porque simplemente con hacerse socio ya le sale más económico hacerse socio que pagar la silla. Entonces, es Estratègia. un trueque. Yo quiero hacer un comentario, como un inciso, que popularmente la Plaza Teresa Vall y Diví es su nombre, correcto, fue el que se lo colocó. Muchas personas le dicen, bueno, la Plaza de las Pirámides, y popularmente le llaman la Plaza de las Pirámides. Sí. Bueno, Por no eso es que se sea conoce. su nombre, pero se corre más la voz por la Plaza de las Pirámides, Sí. porque es lo que ven. Hay una, no sé, creo que fue escritora la que
el nombre que tiene La la plaza. plaza, que es muy célebre, con todo el respeto para esto, pero el pueblo sencillo, lo que ve es lo que le pone nombre. Si hay un olivo, le pusieron la olivera, y si hay una higuera, le ponen la higuera. Sí, Pero bueno, parece una chorrada, pero muchos nombres populares nacen de dónde están y cómo están. totalment. Bueno, yo quiero decir esto, y el Poblet Marianao, lo explico como dato, que muchas personas no lo saben. Antes de que existiera el barrio de Marianao, existió el Poblet. Mhm. Supongo a lo mejor lo sabes, pero cuando se construía el castillo de Marianao, Castillo con Grande. un señor que era conde o marqués, no sé qué título tenía, que venía de Cuba, de un pueblo que se llama Marianao en Cuba, y ese señor se construyó su castillo, y entonces no era como ahora, que se construyen bloques de casas en medio año. Entonces podían Ja. tardar años en hacerse. A més, el Los, castell del Marianao és gran. És efectivamente, los transportes no eran como los que hay hoy. No, clar. Entonces vinieron una serie de trabajadores, paletas, manobras y toda una serie de personas que venían a trabajar en cofradores y todo eso, y se quedaban toda la semana aquí, de lunes a sábado, e hicieron un pequeño poblet. Y vivían de lunes a sábado, y los domingos iban a sus Tu viviendas casa. con su familia y continuaban siguiendo. Y ahí es donde nació el poblet. Y a raíz de estas personas, muchas personas se compraron trozos de parcela, que todo era campo, trozos de parcela, y se construyó. Por eso en el barrio de Marianao hay muchas casas muy estrechas, porque eran parcelas que se compraban estas personas porque ya tenían su parcelita. Y esto es una historia que es muy bonita, que a lo mejor hoy no se puede explicar aquí, pero a mí me la han explicado. Y el compañero Xavi Padró, que está en la Junta con nosotros, tiene ya bastante historia escrita, porque fue uno de los fundadores del Poblet Marianao, y otros que ya se han marchado, que ya se han ido a otras tierras, por decirlo así. Y él tiene escrito parte de la historia del Poblet Marianao. Entonces es muy bonita, porque había mucho que explicar. Sí, Por eso mira, a mi em sap molt de greu que et tallaré en aquest tema. Doncs continuem amb les festes de barri, que és el tema que avui ens agafa o ens ha reunit aquí. I voldria preguntar-vos per les principals dificultats que heu trobat o fins i tot que trobàveu i comencen a desaparèixer i voldríeu continuar, no? Que desapareixin. Però bueno, les principals dificultats que trobeu per a aquesta organització de les festes, per dur a terme les activitats, quines són aquestes dificultats? Per poder posar una mica d'ull i... Durant molt de temps, una de les coses que volien que passés i no passava era la participació dels joves. I hem intentat moltes coses diferents. I aquest és un dels primers, no és la primera vegada, però sí que jo penso que és la primera vegada que s'ha fet amb la participació en fer coses. Perquè primer pensaven en tenir coses per joves, que també, però un pas més és que els joves puguin, ells i les joves puguin crear les seves activitats. Totalment. És molt important. I això jo estic molt contenta de que hagi passat. Succeït, no? Totalment, Clar. jo estic molt d'acord amb tu. Al final jo crec que aquesta és la primera edició del Manao Fest, però és la primera i bueno, que queden moltes més, no? I a més animo, no?, a que al final tenim un espai referent al barri de Marianao per joves a construir una proposta com hem fet aquest any, no? I crec que és molt interessant perquè, a més, totes les carpes que estaven al Manao Fest, explico així molt per sobre, estaven construïdes també per joves, no? Vam escoltar la seva veu i els vam acompanyar en aquest procés, que jo crec que és el primordial per fer una festa, no? Tenir en compte els joves també, els i les joves. I bueno, teníem diferents com carpes, hi havia una que la va organitzar la PES, que era de begudes sense alcohol també, totalment gratuït tot el que vam fer. Després hi havia una carpa també de sensibilització amb els diferents projectes de tot el barri també per joves, i teníem també després una carpa amb merchandising, no?, per poder decorar-te la cara, el que tu volies, i també una per pintar de tote bags i xapes. I en el marc d'esports, que també és una cosa que ens van demanar molt, hi havia un torneig de ping-pong, amb premi també, i després a la mateixa plaça teníem futbol, vòlei, i vam comptar amb una jove també d'aquí de Sant Boi que era DJ i va posar tota la playlist compartida amb els joves també, no?
Llavors va ser com un espai de festival, però molt viu, no? On vam poder fer una mica i aterrar tots els que els joves ens demanàvem. I nosaltres també, això ho hem notat aquest any, no? I bueno, jo des d'aquí també ho dic, no? Que l'any que ve, l'any vinent, pues, fem moltes més coses també per a joves i a veure, no?, què surt, però molt contentes també amb aquesta primera edició. I tant, i molt completa, no? Sí. Perquè moltes coses, moltes activitats, sí, dirigides amb ells i elles, no? Sí, I penso que justament la part de que ells i elles hagin participat en la creació porta que després estiguin allà Totalment. gaudint de tot això, totalment, no? Si tu construeixes alguna cosa, no? I ho vols fer, doncs clar, després vols veure també, no?, el que has construït. Clar. I per això, bueno, posar també molt importància al procés de PIES a l'Institut de Marianao. Crec que és un espai superimportant i referent per poder portar a terme aquestes propostes, perquè moltes vegades no sabem on està l'espai o on podem demanar-ho i crec que és important, no? Poder també tenir com una xarra més informal amb els teus referents polítics i el professorat també i poder dir que no hi ha espai a les festes de Marianao als joves, no? Als i les joves. Sí. Una diferència molt gran és que potser les joves i els joves durant anys han posat veu a les seves necessitats, però no hi havia l'escolta per l'altra banda, no? I això és una diferència que sembla que s'està produint. Quan ens reunim, no, fem coses, decidim, també és important. Clar, hi ha una escolta real. Exacte, sí. Per poder també demanar coses que són totalment normals, no? Perquè tots i totes tinguem el nostre lloc també i el nostre espai. Clar. Jo com a mare de joves dono les gràcies a aquesta entitat, a aquesta escolta. Sí, sí. Bueno. I també com a veïna de barri, no? Sí, sí. Totalment. Què més voldríem... No sé si teniu alguna cosa que vulgueu que surti aquí ara a taula. A mi m'agradaria que l'any que ve les festes també tinguin una mica en compte un altre col·lectiu, que són les persones amb neurodivergències. Penso que és el nostre següent pas, no? Fer que aquest grup de persones estiguin també i formin part i col·laborin muntant coses. No? Per mi crec que és el següent repte. És un bon model, potser, no? Per agafar... Clar, l'assistència, com ha sigut? Clar, per part de Dita Associació, que treballeu amb persones amb divergència i tal, l'assistència què tal? Clar, per la nostra part, l'assistència a les nostres carpes de calma és molt bona. Tenim gent esperant i hem de dir, doncs mira, anem rotant una miqueta, que tenim gent que espera i tal. I és veritat que les persones que venen ho fan molt bé i rotem i perfecte. Cívicament hem de donar les gràcies als veïns i les veïnes perquè és veritat que tenim gent esperant, però sí que és veritat que la gent es mou. I persones amb neurodivergències també tenim. Sí que és veritat que és 0,3, però, entre cometes, si ve algun infant una mica més gran, però que necessita un espai de calma, les nostres companyes, que són professionals i atenen normalment a persones amb neurodivergències, ja ho veuen i ofereixen un espai calmat. Que, a més, la nostra carpa sempre intentem que estigui una mica fora i allunyada, no? De tota la... Sí. Perquè això afavoreix aquest espai de calma. Clar. I veient això sí que pensem que potser això hauria d'estar una mica en tot arreu. Clar. Doncs posem-li veu a això també. Sí. Sí, jo també estic molt d'acord amb tu agafant el fil de la col·laboració, no? Crec que és molt important fer coses per la gent, no? Aquí al barri, però també escoltar-la i donar espais i cabuda, no? A tota la gent també. Crec que és important per fomentar el que ha passat, no? I una participació real al final de lo que la gent vol i de lo que després pugui ser real també. Sí. Clar. Sí. I tirant d'aquest fil, agafo aquesta última pregunta que teníem per aquí, però que més o menys vosaltres acabeu de... I pregunto també a vosaltres dos desig o... Sí, què us agradaria que hi hagués, ¿no? Para los propios años. A mí lo que me gustaría que el año que viene, las cenas, cuando se hace la cena, el sopa, que hubiera más colaboración de la juventud.
unificar una mica, Sí, no? una mica Potser. més, sí. Perquè això sí que se va, que no hi ha tant joventut com tant gent gran. I seria bé que compartir tot, perquè falta una mica de joventut al sopar. Un Que espai sigui com Un espai, exacte. intergeneracional, o no? agafar Entre les tots i taules, totes. una taula de joventut, agafar-la i estar allà. Sí. Sí, jo crec que és molt guai no compartir un espai també intergeneracional. Sí, perquè, a veure, no hi ha molta joventut al sopar. Sí. A mi això sí que m'agradaria compartir. Joventut con gent gran, bueno, con tots. Sí. Un bon desig també per Mira. tenir-ho en compte. Sí, molt bé. I Rafael? A ver, está muy bien el compartir. La diferencia de edad nos da Bueno, una diferencia de conocimientos y una diferencia de un montón de cosas que cuesta mucho. Yo me acuerdo en mi niñez, donde las personas mayores prácticamente estaban relegadas en su casa, que no hacían nada y Mhm. como si no servían para nada. Esto es un tabú que hay que intentar quitarlo de encima. Las personas mayores tienen el mayor derecho del mundo de I continuar tant. y tal, independientemente de que los gustos son diferentes. Y esto hay que aceptarlo tal cual. bueno, Los gustos y la forma de actuar son diferentes, pero tanto los que somos mayores como los que son jóvenes tienen que saber interpretar cómo convivir en esta diferencia de criterios en tema de música, de actuaciones y de cosas. Entonces, no es tan fácil, no es tan difícil, pero hace falta comprensión y entender a la otra parte. Sí, tant. Per això penso que la proposta de juntar justament en el sopar, que és un moment més tranquil, que pots estar, no fa falta la música ni tal, no? És un moment Sí. de comunicar i tal, seria com una... sí, perquè la música un que moment posen és bo. de gent, és per a tots. Sí, Eh? seria un bon moment. I fins aquí el capítol del Batec. Avui hem estat parlant de les festes del barri Marianao, des dels seus inicis fins a l'organització de les activitats d'aquest últim any. Moltes gràcies al Rafael, la Reme, la Clàudia i la Maricruz per vindre a l'estudi i explicar-nos com es viuen les festes del barri. I moltes gràcies també a totes les persones que ens escolteu. Ens retrobem al proper capítol. Continuem bategant.